L'amenaça del coronavirus altera la vida quotidiana de Santa Eulàlia. De moment, no hi ha cap contagi confirmat del Covid-19 al poble. L'Ajuntament tanca al públic les dependències municipals i demana calma a la població. Confinament familiar, autoprotecció i teletreball, mesures preventives personals, laborals i socials per evitar riscos i adaptar-se a una pandèmia d'abast global. Hola i benvinguts al 7 Informa. La darrera setmana, la del coronavirus, ha deixat altres pocs ítems destacats. El resumim en el sumari. Les escoles tanquen les portes. Els dos centres de primària i l'institut envien recomanacions a l'alumnat perquè no perdi el fil i treballi des de casa. Un veí de Santa Eulàlia entre els primers multats per fer turisme de residus a Lliçà d'Amunt. La sanció van dels 50 als 100 euros. Es castiga la reincidència. Neix un nou grup de música al poble, s'anomena Swing amb Bossa i aposta per difondre aquests dos estils. La presentació de la formació es farà, si el Covid-19 ho permet, a partir de l'abril. El coronavirus també obliga a suspendre tota l'activitat esportiva a Santa Eulàlia. Com a mesures preventives, l'Ajuntament clausura el camp de futbol, el pavelló poliesportiu i les instal·lacions Pinedes del Castellet. El club tennis i pàdel Can Juli se suma a aquesta baixada de portes sense precedents. Edició número 1210. Avui, després de l'informatiu, l'EI, ho sabies, segueix descobrint aspectes diversos sobre el municipi. El coronavirus està a la primera plana de l'actualitat, també a Santa Eulàlia. Aquest migdia, una treballadora familiar municipal i el cos de protecció civil repartien els àpats a domicili que cada setmana gestiona l'Ajuntament per a persones amb gran dependència que viuen soles o amb una altra persona d'edat avançada. D'aquest servei se n'encarrega la cooperativa Pindet Ronsana, però com que el coronavirus ha obligat a tancar de manera temporal les instal·lacions del Camí de Caldes, Protecció Civil n'assumirà la distribució aquests pròxims dies. També aquest cap de setmana el cos repartirà els lots de Càritas a les famílies amb dificultats econòmiques i gestionarà el Porta'm al Cap. Ho dèiem en titulars, l'amenaça del coronavirus està condicionant la vida social, laboral i cultural de Santa Eulàlia. Fa uns dies, mencionar el Covid-19 semblava quelcom exòtic, però des de dimecres no es parla de pràcticament res més. Santa Eulàlia, de moment, no té cap positiu confirmat del que s'està convertint en una pandèmia mundial. L'Ajuntament ha dictat una sèrie de mesures preventives, cada cop més restrictives, la majoria encaminades al confinament a casa, sobretot després de l'emergència 1 del Pla Procicat de la Generalitat i la declaració de l'estat d'alarma per part del govern central. Qui incompleixi l'estat d'alarma pot rebre una multa d'entre 100 i 600.000 euros i penes de presó fins a 4 anys. Cada dia que passa, Santa Eulàlia extrema les mesures preventives per evitar contagis pel coronavirus. Tot i això, aquesta tarda el poble segueix sense cap cas conegut de Covid-19. Des de dimecres, quan les restriccions per lluitar contra aquesta malaltia es van desencadenar, l'Ajuntament ha emès 4 comunicats. En el darrer ahir, després de les recomanacions del Procicat, la declaració d'emergència 1 a Catalunya i, sobretot, el decret d'estat d'alarma del govern espanyol, el consistori comunica que s'han de seguir les indicacions de les autoritats, en aquest cas, la presidència de l'Estat i els respectius ministeris. Els establiments de restauració, oci i cultura han de cessar la seva activitat, com ja van fer dissabte al matí. També han de tancar comerços minoristes, a excepció de botigues d'alimentació, productes de primera necessitat, farmàcies, òptiques, higiene, estancs, premsa, tecnologies de la informació i la comunicació, tintoreries i comerç per internet. La vigència d'aquesta mesura és de 15 dies. Mentrestant, l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de la Policia Local limita des d'ahir l'atenció directa a les persones. Les gestions s'han de fer per correu electrònic. Només s'atendran presencialment situacions que ho requereixin i sempre per ordre d'urgència. La deixalleria municipal estarà tancada fins al 31 de març, tal com ha comunicat el Consorci de Residus. Aquestes mesures se sumen a les que l'Ajuntament va anunciar de dimecres a divendres. Es va restringir l'atenció al públic a la Casa de la Vila i a les altres dependències municipals. A partir d'ara, les consultes s'atenen a través d'internet o per telèfon. Només, si és necessari, donen cita a casos puntuals. La mesura afecta l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania, els serveis tècnics, el Jutjat de Pau i Registre Civil, l'Edifici de Benestar Social i el Punt Jove a l'Ataca.
La resta d'instal·lacions municipals, com la Biblioteca Casa de Cultura, el Casal d'Avis, la Fàbrica, el Pavelló o Pinedes del Castellet, també han aturat l'activitat, com els bars d'aquests equipaments, que van funcionar fins dijous. Les restriccions s'allargaran com a mínim fins al 27 de març. L'objectiu, evitar que la crisi sanitària del coronavirus segueixi l'expansió. Respecte al tema porta, a mi el servei d'assistència a domicili es continuen fent els casos que siguin necessaris. També s'ha pensat elaborar una llista amb persones grans que viuen soles o que tenen una sèrie de dificultats per fer un seguiment durant aquests dies. Llavors, bé, només comentar que aquestes restriccions en principi tenen una vigència d'unes dues setmanes, tot i que poden ser revisables o es poden modificar en funció de com evoluciona el virus o els comunicats que ens arribin des de la Generalitat. L'Ajuntament està seguint al minut l'evolució d'aquesta pandèmia. Dijous va ser tema de debat a la Comissió Municipal. La comunicació amb la delegació de la Generalitat de Barcelona és permanent. Avui hi havia molts pocs treballadors a la Casa de la Vila i a la resta de dependències. La majoria han vingut a buscar ordinadors i carpetes per treballar des de casa. Sentit comú, evitar trobades de gent i apostar pel confinament són algunes de les recomanacions que no para de fer l'Ajuntament des de la setmana passada. De fet, el consistori està sol·licitant la col·laboració de la ciutadania per fer front a una epidèmia que recordarà durant dècades. L'Ajuntament demana a la població que s'informi de l'evolució dels efectes del coronavirus a través de canals oficials. L'Ajuntament està fent des de dimecres una crida al sentit comú per evitar la propagació del coronavirus. L'objectiu de fugir les reunions o trobades entre diverses persones i els desplaçaments que no siguin estrictament necessaris. El consistori també demana a la població que segueixi les indicacions del Departament de Salut i Protecció Civil en matèria d'higiene i prevenció. L'Ajuntament ha explicat que en aquests moments la col·laboració de la ciutadania és vital per frenar els contagis. El consistori seguirà informant periòdicament i actualitzant la informació a través del web i els canals oficials per prevenir notícies falses. Molta calma i sobretot utilitzar els mecanismes d'informació oficial i si ens arriba informació per altres vies, contrastar-ho. Parlar de molta responsabilitat amb els actes que fem, seguir totes les mesures que se'ns ha estat marcant. Santa Eulàlia està fent difusió a través del web municipal i de les xarxes socials dels consells que el Departament de Salut fa arribar al consistori. Les àrees de serveis socials i esports faciliten informació, sobretot a la gent gran, un dels col·lectius més vulnerables. Mentrestant, divendres al matí, la policia local va identificar 3 individus que feien enquestes de sanitat o proves sobre coronavirus al carrer. L'Ajuntament ha explicat que es tractava de treballadors d'una empresa de venda de productes. El consistori recomana no obrir la porta, no contestar cap enquesta ni sotmetre's a cap prova que no s'hagi sol·licitat prèviament. Com estan fent altres consistoris, institucions i organismes oficials i no oficials, l'Ajuntament ha engegat avui la campanya Santa Eulàlia a casa, per qui vulgui i pugui compartir fotos o idees a través de les xarxes socials durant aquests dies de confinament pel Covid-19. Es tracta d'animar a pujar iniciatives per les pàgines municipals de Facebook, Twitter i Instagram. Des d'ahir ja hi ha hagut diverses aportacions. Hi ha veïns del poble que actualment estan confinats a casa, alguns per voluntat pròpia perquè han decidit no sortir per prevenció, altres, en canvi, perquè han pogut estar amb alguna persona que ha viatjat a zones de risc o perquè han estat en contacte amb algú que podria tenir el Covid-19. Sempre, com diem, mesures preventives. L'Ajuntament està en permanent contacte amb la Generalitat i per això, mantenint la distància de seguretat, avui tenim el set informe a l'alcalde de Santa Eulàlia, en Francesc Bonet. Senyor Bonet, gràcies per seguir en uns dies que són una mica realment complicats. Bona nit i gràcies a vosaltres per la feina que esteu fent. Quina última hora? Hi ha algun confinat a Santa Eulàlia, algun contagi confirmat a Santa Eulàlia Ronçana? Quina és l'última hora de què disposa? Bé, a hores d'ara, confirmat, no hi ha cap contagi. Sí que és veritat que sempre ens han comunicat des de serveis de salut que els primers que ens passaran informes a nosaltres a nivell d'Ajuntament i de l'alcaldia. Però bé, tot i que no tinguem cap confirmat, això no vol dir que no hi hagi alguna persona i que possiblement en els propers dies surti. Hi ha algun protocol establert si es produeix algun cas a la que es comencin a conèixer casos a Santa Eulàlia? Bé, el protocol establert és bàsicament seguir els serveis i els consells dels serveis sanitaris, que són els professionals. Evidentment, quan una persona es dona compte que pot patir el coronavirus, el primer que ha de fer és trucar als telèfons que hi ha d'informació, al 061, si creu que realment és el coronavirus, no col·lapsar les altres línies, i en base a això, doncs, posar-se les mans de la sanitat i de CatSalut, que ells li indicaran com ha de procedir.
Escolti'm, políticament, com estan sent aquests dies a l'Ajuntament? Políticament estan sent de molts nervis, de molta preocupació, d'anar amunt i avall, d'estar pendents, amb tota l'estona en contacte amb el delegat de govern, amb CatSalut, i seguir tot el rato les instruccions i veient com anirà evolucionant. De quina manera s'estan coordinant entre les regidories i també entre les diverses àrees de l'Ajuntament? Hi ha algun pla de treball establert? Bé, el tema de les regidories, fins la setmana passada ens anàvem coordinant, ens anàvem trobant diàriament. Ara hem passat ja des del dissabte que ens anem reunint via Skype, o sigui, telemàticament, perquè, pel confinament que tindrà tota la gent, i des d'avui tenen la possibilitat els treballadors de l'Ajuntament, els que poden, estan fent teletreball i no deixant d'assistir al seu lloc de treball, assistint, o sigui, des de casa, no deixant de desenvolupar la seva tasca pública que estan fent en aquests moments difícils. Ha parlat amb la resta de partits de l'arc municipal de Santa Eulàlia o amb altres formacions que actualment no estan a l'Ajuntament d'aquesta crisi del coronavirus? Bé, des del primer moment, quan es va disparar, el que dèiem abans, que no sabíem com evolucionaria d'aquesta enfermedad, aquesta malaltia, en veure que això es començava a extendre a nivell de Catalunya, vam crear un grup de WhatsApp en el qual passem constantment totes les notificacions, totes les informes i tots els passos a seguir, i a més tenim la coordinació. En aquest grup també tenim Protecció Civil i Policia Local, i bé, allà fem totes les aportacions que creiem que han de ser. Per tant, estan coordinats, totes les forces? Sí, els anem passant tota l'evolució que hi ha, i llavors, perquè n'estiguin al corrent totes les parts. Escolti'm, quin missatge vol traslladar avui, aquest dilluns, a la població de Santa Eulàlia? El missatge que ja fa molts dies que s'està traslladant, no? Des de CatSalut ens estan dient que diguem a la gent que no surti de casa, que respectin totes les recomanacions que estan posades, sobretot la gent gran i la canalla, que són uns perquè són els que tenen més dificultats si esdevinguessin malalts de la malaltia, i el jovent perquè al final són els que transmeten més. Llavors, sobretot seguir les recomanacions, mirar de no sortir, i estem en estat d'alerta, doncs hi ha unes mesures que són d'obligació, sobretot que no se les saltin perquè poden tenir una sanció. Saps si els 15 dies inicials, vostè que està en contacte amb les institucions, s'acabaran allargant? És a dir, de finals de març això encara s'allargarà una mica més? Amb els contactes que hem tingut, en principi us han dit 15 dies de confinament, de no sortir. Evidentment, la malaltia té el seu transcurs i segurament a finals d'aquesta setmana, com els casos estan augmentant exponencialment, veurem que a final de setmana hi ha molts més casos a Catalunya. Llavors, dubto que siguin només 15 dies. Més aviat crec que amb els dies que van passant cada vegada són més restrictives totes les recomanacions i tots els decrets i tot el que ve des de Generalitat i des de l'Estat. Més enllà de l'epidèmia, com creu que pot afectar aquesta pandèmia a l'economia de Santa Eulàlia? Sobretot a les petites i mitjanes empreses, perquè si això s'allarga i no poden obrir, com ho han de fer? Tenen alguna mena de pla? Estan estudiant alguna mesura? Ens posem a la pell, de les petites empreses, perquè molts de l'equip de govern són coneixedors del que és la petita empresa, i és un moment molt difícil. Primera, perquè tenen de pagar els seus impostos, que espero que des de l'Estat es faci una moratòria, perquè no estiguin de liquidar els impostos, els autònoms. A nivell de personal tenen de pagar unes nòmines perquè tothom té les seves obligacions a nivell d'hipoteques i altres despeses, que també esperem, com ha passat amb Itàlia, que el tema hipotecari, aquests mesos que estiguem sense poder treballar perquè estem confinats, facin alguna solució per facilitar una mica el que és la vida de les empreses i que la gent avui en dia, molta gent viu al dia i no es poden permetre els 15 dies d'estar tancats a casa, i aquest és el problema que tenim ara actualment. Doncs agraïm molt la presència de l'alcalde Francesc Bonet avui aquí al Set Informa en directe, i suposo que aquests dies ens seguirem veient, i sort en aquesta epidèmia que és ben desconeguda per tothom. Sí, aquests dies tenim molta feina per davant, és feina de tots, sobretot que vull donar un missatge de tranquil·litat a la gent de Santa Eulàlia i donar-li moltes gràcies a tota la gent que s'ha implicat des del primer moment, i sobretot el tema dels serveis essencials, que tot i que hi hagi la pandèmia, hi hagi l'epidèmia o tota aquesta malaltia del coronavirus, estan allà a prop del canyó, com pot ser Protecció Civil, tenim la policia local, serveis municipals, que estan allà donant la cara tot i aquestes circumstàncies. I també, sobretot, a la ciutadania, a les petites i mitjanes empreses i a tota la gent de Santa Eulàlia que fa l'esforç de quedar-se a casa per no extendre-la. Doncs ens seguirem parlant. Moltes gràcies, senyor Bonet. Gràcies a vosaltres.
Doncs nosaltres tirem endavant i ho fem parlant de la Mancomunitat. Els seus treballadors, gairebé un centenar, també aposten aquests dies pel teletreball. La Vall d'Altenes, que ha facilitat aquest sistema a distància, va tancar totes les unitats de servei dijous i va enviar tothom cap a casa. La Mancomunitat ha tancat al públic tots els seus centres i serveis, des de l'Escola de Música i l'Escola de Persones Adultes fins al Servei d'Empresa i Ocupació. La Junta no va esperar divendres, sinó que dijous, a les 3 de la tarda, ja s'havia decretat la suspensió, motivada per les recomanacions de la Generalitat arran de l'amenaça del coronavirus. L'organisme va anul·lar classes, entrevistes, reunions i qualsevol activitat es va posposar fins a nova ordre. Amb tot, les dues pròximes setmanes, la Mancomunitat mantindrà l'atenció al públic a través de correus electrònics i, en els casos que sigui possible, per telèfon. La Vall d'Altenes aposta per treballar des de casa. A tots els treballadors, les 90 persones que formen la Mancomunitat, tenen possibilitat de fer el teletreball des de casa, d'una manera o d'una altra. I a més, tot i que, per exemple, el servei d'ocupació estigui tancat de cara al públic, hi ha manera de contactar amb ells, ja sigui per el telèfon, que els tindrem tots els serveis derivats, o pot ser també per correu electrònic. Els serveis afectats pel tancament de la Mancomunitat al públic són l'Institut, les escoles de música i de persones adultes, el Servei d'Empresa i Ocupació i el Pla de Prevenció de Drogues. La Vall d'Altenes tenia confirmat aquesta tarda almenys un cas de coronavirus, concretament a Lliçà d'Amunt. A la resta del Vallès Oriental ja hi ha molts més positius, la majoria a Parets, altres a Montornès, La Garriga, Granollers, Mollet i el primer a La Roca. A casa nostra, el Centre d'Atenció Primària del Rieral no pot facilitar cap tipus d'informació sobre si amb el Covid-19 s'ha produït un increment de consultes ni sobre aspectes relacionats amb el coronavirus a Santa Eulàlia. El personal de l'ambulatori ha apel·lat al secret professional per no donar dades, tampoc sobre les càrregues de feina de la plantilla. Per limitar una eventual propagació del coronavirus, les autoritats sanitàries recomanen rentar-se les mans amb assiduïtat i, sobretot, després de tossir o bé esternudar, utilitzar mocadors d'un sol ús o protegir-se amb la cara interna del colze si hi ha aquests esternuts i no compartir menjar ni estris sense netejar-los prèviament. La metgessa de família de Lliçà d'Amunt, Marga Vilageliu, ens ha enviat aquests consells i aquestes recomanacions. Que la gent es quedi a casa per intentar disminuir la progressió ràpida de la malaltia, perquè ara estem ja en una fase de mitigació. Per tant, es considera que aquest virus s'està extendent per tota la població. La major part de la gent ho passarà de manera lleu, però el que hem d'evitar és col·lapsar la sanitat pública, perquè no només hi ha coronavirus, sinó que les patologies urgents continuen passant, continuen havent infarts, continuen havent ictus, i el problema és que en les UCIs doncs, no hi ha prou llits. Per tant, el missatge és molt clar. La gent que es quedi a casa, la gent que es quedi a casa, que truqui al 061, si està col·lapsat, que truqui al seu CAP. I per telèfon, per demanar els dubtes que tinguin. De totes maneres, hi ha el canal Salut, .gencat.cat. Entren a coronavirus i en allà hi ha un test per si hi ha sospita de que estiguin infectats o no. Vale? Llavors, fent aquest test, doncs ja poden estar orientats i quedar-se a casa tranquil·lament. Tranquil·lament. Si tenen dubtes, llavors és quan s'ha de trucar al 061 i com que està col·lapsat, és possible que hagin de trucar en el CAP. Vale? Perquè els hi diguin, el que els hi direm és que si tenen febre, tos o malestar general, que es quedin a casa i ho facin el que... De fet, estem en un estat d'alarma, no poden fer res més. Han de quedar-se a casa amb el paracetamol. I punt. Si hi ha una emergència mèdica, una emergència que pot ser relacionada amb el coronavirus o bé qualsevol altra cosa, perquè pot passar, han de trucar al 112. Emergències mèdiques, 112. Problemes relacionats amb la salut i el coronavirus, 061. I si tenen un refredat, no cal que truquin enlloc, que es quedin a casa, que entrin en el canal Salut i que segueixin aquest test, i com si tinguessin un refredat, i punto. Seguir el més important, quedar-se a casa per evitar el contacte amb les persones, per baixar la progressió de la malaltia. Agraïm molt aquesta col·laboració de la doctora Vilageliu. Com dèiem, fa uns instants, en només unes hores, el dia a dia dels santaulalians ha quedat afectat, ha quedat marcat pel coronavirus. La imatge de la carretera és ben eloqüent de la situació que viu el país. Poca gent al carrer, botigues d'alimentació i farmàcies obertes i resignació i incertesa pel que encara pot succeir en els pròxims dies i setmanes.
Des de dimecres, aquest és un dels gestos més habituals a qualsevol racó del poble, rentar-se bé les mans. Es tracta d'una mesura preventiva contra el coronavirus, una pandèmia que està condicionant l'activitat quotidiana de Santa Eulàlia. La carretera de Barcelona, la principal via de comunicació al poble, està gairebé buida des de dissabte. Els bars i restaurants han hagut de tancar les portes i, de moment, es desconeix l'impacte que tindrà sobre els seus negocis. Els establiments d'alimentació i de productes de primera necessitat són dels pocs que poden obrir, de moment sense grans problemes d'abastiment. La clientela hi segueix acudint a proveir-se, alguns per a una llarga temporada. He vingut aquí a carregar, crec que és una responsabilitat moral no sortir de casa, deixar que els hospitals estiguin buits i nets, i per això penso que el que hem de fer és quedar-nos a casa. He vingut a carregar i no penso tornar a sortir fins d'aquí 14 dies. El perill és gros i sabem que a la Xina porten 12 setmanes així. Nosaltres que estarem aquí, 2 setmanes o 12? Bé, tampoc ho sabem, Déu dirà. Juntament amb l'alimentació, l'estanc o la benzinera, les farmàcies són els altres establiments comercials oberts i per on més veïns passen. La necessitat obliga. Tot i això, els clients ho fan amb cautela i amb crides a quedar-se a casa. He vingut a buscar els medicaments que la meva sogra necessitava i bueno, veig que el poble està una miqueta apagat i que tothom segueix les indicacions que ara ens toca seguir. Les farmàcies mantenen l'horari habitual, però avui encara hi escassejaven més productes com l'alcohol, les mascaretes o els guants. Les estanteries seguien buides. Fins ara representava que no hi havia res, tot quedava molt lluny i tot quedava a tants quilòmetres, però ara, des d'ahir la tarda i abans d'ahir, ja es va començar a despertar tot el que és el poble en general i bueno, tothom, pues, el tema de mascarilles, de guants, de gels d'aquests hidroalcohòlics, hasta l'alcohol s'ha acabat, els guants estan ja, que ja no queda res i, bueno, i així estem de moment aguantant. La gent està amb alerta, una mica doncs, espantada per la situació, amb desconeixement moltes vegades, i això fa que la gent vulgui previndre's més del que cal, perquè al final el que cal és seguir les recomanacions, rentar-se les mans, vull dir, mantenir una mica la distància de seguretat i evitar pues, reunions de molta gent. Dissabte al matí, la incidència del coronavirus va obligar a tancar aquest gimnàs del Rieral. A pocs metres, l'escola de dansa Track Dance havia fet el mateix divendres. Cues dissabte al forn de Santa Eulàlia per anar a buscar pa i mascaretes amb les portes tancades a la benzinera per posar gasolina. Una de les primeres mesures per combatre l'expansió del coronavirus va ser el tancament de les escoles, des de la llar d'infants fins a la universitat. A casa nostra aquesta restricció afecta prop de 1.500 alumnes de l'Escola Bressol Alzina, les Escoles Ronçana i la Sagrera i l'Institut La Vall d'Altenes, però segurament en seran molts més. A tots els centres, sorpresa i poc temps per organitzar-se perquè les direccions es van assabentar de l'ordre d'educació pels mitjans de comunicació. L'Escola Ronçana, l'Escola La Sagrera i l'Institut ja han posat en marxa propostes online per no perdre el ritme de treball dels estudiants. El professor de Visual i Plàstica ultimava aquesta mostra a l'entrada de l'edifici principal de l'Institut per quan l'equipament reobri. Feina feta de Xavi Saez després que dijous, a 2:45, sense que la majoria de mestres i professors ho coneguessin de primera mà, la Generalitat anunciés el tancament escolar total. L'equip directiu del Camí de la Rovira estava reunit dijous a la tarda per intentar posar en marxa algunes mesures perquè aquests 15 dies es notin tan poc com sigui possible. El tancament de l'Institut també ha significat la suspensió d'un intercanvi en França del Munt de Romania i del dinar solidari a benefici de Càritas. A part d'això, naturalment, doncs, hi ha afectacions en sortides d'àrea previstes, xerrades de personal, de professionals externs que venen al centre, i clar, tot això té la seva importància. També afecta en alguna tanda d'exàmens de batxillerat, això haurem de, els propers dies, estudiar exactament com organitzar-ho, i a més, doncs, clar, feina de gestió i feina d'organització de professors, bàsicament de cara a la segona avaluació. Sorpresa també a primària. Classes buides a l'Escola Ronçana i a l'Escola La Sagrera els pròxims 15 dies. Això si el termini no es perllonga. Patis en silenci dijous a la tarda després que alumnes i mestres s'acomiadessin precipitadament durant setmanes.
La reunió que hem fet avui ha sigut un claustre extraordinari en el moment en què ens hem pogut trobar després de dins que hem de tenir l'escola tancada, i el que hem fet és posar una mica de sentit comú a com podíem acompanyar les famílies en aquests 14 dies de no poder venir a l'escola. Tenim alguns canals oberts, tipus Drive, on tenim una connexió comunicativa amb les famílies que ja habitualment compartim alguns documents, i ara el que farem és mirar que els tutors puguin donar algunes tasques concretes a fer des de casa. I ara queda ja un forat que bueno, evidentment, escolta, ens en sortirem i ho farem d'una altra manera, no? I mirarem de tenir prioritats i ja està, no? Però sí, la veritat és que ara et quedes descol·locat de dir, bueno, a veure com ho fem, no? Dues setmanes es noten, no?, en el dia a dia de l'escola. Les conseqüències sobre l'educació s'aniran veient en els pròxims dies. Les famílies amb fills petits s'estan organitzant. A la llar d'infants l'Alzina, dijous, la situació era la mateixa. Desconcert i portes tancades des de divendres. Les famílies, la veritat és que han reaccionat molt bé, ells saben que és una mesura que és pel bé de tothom, però sí que algunes persones, algunes famílies ens deien doncs, que ho tenien molt complicat perquè no poden fer teletreball, perquè no tenen avis i que, bueno, que estaven una mica preocupats per aquest tema. Altres equipaments amb joves, com la cooperativa Pindep Ronçana, es van mantenir sense novetats fins divendres. A quarts de 5 de la tarda, la Generalitat va suspendre temporalment l'activitat, tot i que els treballadors han d'estar disponibles per si hi ha una urgència. Fins aleshores, des de dimecres a divendres, a Pindep havia aprovat mesures preventives. No hi podia assistir cap usuari amb febre, rentat de mans amb productes desinfectants i identificació de qualsevol persona o acompanyant dels joves amb discapacitat que no fossin habituals. Com dèiem fa un moment, l'Institut vol mantenir l'activitat acadèmica en la mesura del que sigui possible durant els 15 dies que almenys estarà tancat a causa del coronavirus. En aquest cas, la forma és no presencial. Per dur a terme la feina a distància des d'avui, s'utilitzen les eines telemàtiques, sobretot el campus virtual, el Moodle del centre docent. Cada professor prepara la seva activitat lectiva d'acord amb l'horari habitual, amb les indicacions de la feina a fer mitjançant tasques i textos. Mateix, i segurament la qualitat és impossible que sigui la mateixa, però creiem que aquests dies s'haurien d'aprofitar una mica. La cultura i la vida associativa del municipi tampoc s'escapen del temor del Covid-19. El coronavirus ha anul·lat almenys 15 dies assajos d'entitats com els grups de teatre o la coral i els cursos i activitats de la fàbrica, la biblioteca o Pinedes del Castellet. Dimecres es van suspendre els actes previstos del Dia de la Dona, la xerrada sobre plantes remeieres o l'eulaliana, que inicialment s'havia ajornat per un malentès amb els músics. El Punt Jove a l'Ataca dubta de mantenir les dates del torneig de futbol 7 i el 3x3 de bàsquet, programats per Setmana Santa. La Fira Lliga de la Terra també perilla distanciament social per mitigar la propagació del virus. I més limitacions encara a la vida de Santa Eulàlia. El Departament de Salut ha restringit el règim de visites a les residències de gent gran per protegir els seus usuaris. Amb tot, una de les preocupacions més grans es troba ara mateix en com pot afectar aquesta pandèmia planetària a l'economia. Les borses de tot el món segueixen enfonsant-se i més enllà dels evidents i preocupants problemes sobre la salut, caldrà veure si el teixit productiu i econòmic serà l'altre gran damnificat per l'epidèmia del coronavirus. Avui ha estat el primer dia laboral d'aplicació d'unes mesures desconegudes fins ara. Es desconeix encara l'impacte econòmic real que provocarà la pandèmia del coronavirus. Els experts apunten que la incidència pot ser enorme a nivells mundials. A Santa Eulàlia, dissabte a la tarda, aquest era l'aspecte desolador del carrer Mare de Déu de la Salut. Cap bar, cap terrassa, cap restaurant obert. Una imatge que no es veu ni a l'agost. Tampoc hi havia ningú a la plaça 11 de setembre. Gronxadors buits després que l'Ajuntament decidís tancar tots els parcs públics de Santa Eulàlia fins a nou avís. La crisi del Covid-19 farà que el mercat dels dissabtes no tingui ara mateix una data fixa del retorn. En canvi, al polígon de Can Magre sembla que les empreses funcionen alienes al coronavirus. No així en aquest bar del Rieral, regentat per una família originària de la Xina. L'establiment ja va baixar les portes fa uns dies i ha anunciat vacances. O la crisi del Covid-19 tampoc passa desapercebuda és el transport públic. L'E7, el bus express de la Vall del Tenes, porta menys passatgers del que és habitual.
Imatges espectaculars de l'alairament de l'helicòpter que dimarts al migdia va aterrar al barri de la Sagrera, en un camp davant de les primeres cases del camí del Serrat. L'aeronau es va desplaçar fins a Santa Eulàlia per atendre un home veí de la Sagrera, que en principi tenia un infart. Al final, la dolència no va ser tan greu. El pacient va ser estabilitzat en una ambulància i traslladat a l'Hospital General de Granollers. L'helicòpter, que provenia del Parc Taulí de Sabadell, al final no va ser necessari. Els hem de dir que l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt ha imposat les primeres sancions a les persones no residents que aboquen escombraries als contenidors del seu terme municipal. Així es va aprovar fa unes setmanes després de modificar les ordenances de policia i bon govern. Un veí de Santa Eulàlia ja ha hagut de pagar, ja ha estat penalitzat per la policia lliçanenca, enxampat fent turisme de residus. Un veí de Santa Eulàlia es troba entre les tres primeres persones que l'Ajuntament de Lliçà d'Amunt ha multat per fer turisme de residus. Els altres dos són de Lliçà de Vall i Sant Feliu de Codines. Es tracta de municipis, com també Santa Eulàlia, on les deixalles es recullen porta a porta. Des del 6 de març, el consistori lliçanenc aplica el nou article de l'ordenança de policia i bon govern que penalitza l'ús dels contenidors del seu municipi per part de no residents. La sanció va dels 50 als 100 euros en funció de diferents criteris, entre d'altres la reincidència, l'afectació a la salut, l'alteració social o el dany causat al medi ambient. L'Ajuntament de Lliçà d'Amunt assegura que la seva policia local seguirà amb els controls per intentar reduir el turisme de residus. Els agents també vigilen qui llença escombraries fora de contenidors, siguin veïns o no de Lliçà. Una pràctica, segons el consistori, estesa a tot el municipi i que s'accentua a la zona de la Cruïlla, que podria estar relacionada amb la utilització dels contenidors per part de no residents. Santa Eulàlia encetarà els pròxims dies, setmanes, quan pugui, la segona campanya de trampeig de la vespa asiàtica. Com l'any passat, l'objectiu serà controlar i exterminar aquesta espècie depredadora de la vella melera. Per això es tornaran a repartir una cinquantena de trampes pel poble. El 2019 aquesta iniciativa va permetre eliminar 122 exemplars de vespes reines entre els mesos de l'abril i octubre. Això va significar que es deixessin de fer una quantitat equivalent a gairebé 500 ruscos. A més, a partir de l'octubre es van cremar 17 nius secundaris, terciaris i degeneratius amb el mètode de combustió interna. Nou rècord d'originals al concurs de punts de llibre amb què la biblioteca celebra cada març el seu aniversari. Enguany han estat 884. Com de costum, la categoria amb més participants ha estat la primera, la d'una a 7 anys, amb 456 treballs. La novena edició d'aquest certamen estava dedicat a l'univers. En principi, el veredicte s'havia de conèixer el 27 de març. Tot sembla indicar que la data podria variar perquè, com dèiem al principi, la Biblioteca Casa de Cultura estarà tancada com a mínim fins al dia 26 de març per la crisi del coronavirus. I si les restriccions pel Covid-19 no ho eviten, aquest abril es presentarà una nova proposta musical a Santa Eulàlia. És un grup format per coneguts instrumentistes locals que toquen per homenatjar el swing i la bossa nova. De fet, el quintet es diu Swing amb Bossa i toquen Lluís i Toni Castilla, Fèlix de Blas, Xavi Miró i Javi Rico. Els van visitar fa dues setmanes. La passió de Santa Eulàlia per la partitura i les notes és inesgotable. Aquest axioma té continuïtat aquest començament d'any amb una nova proposta musical. Es tracta del quintet Swing and Soda, que pretén difondre la bossa nova i el swing entre els bars i altres escenaris del poble. El conjunt, format pels santaeulaliencs Fèlix de Blas, Lluís Castilla, Xavi Miró, Javi Rico i el barceloní Toni Castilla, fa uns 4 mesos que xaja. Amb tot, els dos impulsors del grup són Lluís Castilla i Fèlix de Blas, que van concebre la idea. Castilla, però, va ser qui va fer la primera proposta de Blas a finals de juliol d'una manera ben curiosa, després de sortir de comprar d'un supermercat. Portava 4 coses i quan vaig anar a la caixa la noia va fer servir la següent expressió: fent bossa. I jo vaig pensar, tu no sé, però jo sí, jo tota la vida he fet bossa. Dic, i aquí hi ha gent amb la qual es podria fer bossa. Això va ser el mateix dia que la nit es feia a la festa major, que es feia el show, el talent show, no sé, el musical em sembla que era, que va caure un aiguat. En aquell moment el Fèlix estava allà, estaves fent de càmera, el Fèlix es feia de càmera, i li vaig comentar,
El tema és que el Jaume Arnella fa temps que anava darrere de fer música en els bars del poble i vam muntar un grup i ens vam reunir tots els músics del poble, d'alguna manera, no? I llavors, bueno, jo, Lluís, feia molt temps que li deia, Lluís és un gran músic, és un tio que sap molta harmonia, i era una pena perquè ell treballa d'una altra cosa i no tenia de temps de dedicar-se a la música. I bueno, vaig parlar amb ell i vaig insistir, Lluís, ara potser seria el moment de tornar a tocar i tal, vaig parlar amb ell i, bueno, i en seguida va dir que sí. Swing amb Bossa consolida aquests dies el seu repertori amb assajos setmanals a la Campinya. Ara mateix el conjunt té una quinzena de partitures en cartera, majoritàriament Bossa i Swing, amb atenció a músics com Benny Goodman i Lionel Hampton. El concert vermut de presentació d'aquesta nova proposta s'havia de celebrar diumenge, però el coronavirus la posposa, com a mínim, pel primer cap de setmana d'abril. Ajornament també a causa del Covid-19 de l'Oncodines Trail, el repte solidari que dissabte havia de recórrer 11 pobles del Vallès Oriental. Amb una etapa, per cert, a Santa Eulàlia, l'organització, un grup de corredors del Club Atlètic Sant Feliu de Codines, s'ha vist obligada a prendre aquesta decisió, seguint els consells i recomanacions de la Generalitat. La prova, 70 km corrent o 55 caminant, tenia 112 equips inscrits, 3 de Santa Eulàlia, i 655 atletes. Cada conjunt havia de completar un doble objectiu, acabar el trajecte i recaptar un mínim de 600 euros per la Fundació Onco Vallès i per la Barcelona Brain Health Initiative. I abans dels esports, algunes propostes per les pròximes setmanes que bé podrien veure's afectades pel coronavirus. Divendres acaba el termini per a la presentació d'originals a l'11è concurs de relat breu. Enguany el certamen homenatge a l'escriptora Teresa Pàmies. Per això, els treballs s'han d'inspirar en la frase «Allò que buscaven les publicacions era el document excitant de la memòria». El veredicte es farà públic el 8 de maig. Santa Eulàlia celebrarà la fira Lligat a la Terra el 18 d'abril. Tot i això, ja es poden començar a fer les comandes de planter online a través de la web de l'Associació Llavors Orientals. Els encàrrecs, entre 6 o 60 unitats, es podran recollir el mateix dia de la mostra. L'any passat, gairebé la meitat de les 12.000 que es van comercialitzar a la fira van ser online. Espriu ha ajornat la vermutada de la Timba el 29 de març de presentació del seu segon treball, Vent en Popa. El trio Santa Eulàlienc recull 13 poemes musicats inspirats en el Mediterrani, en la seva gent i en les emocions que les desperta. La música és d'Espriu i el text una selecció d'obres de poetes catalans, majoritàriament contemporanis. Obrim carpeta esportiva i, com no podia ser d'altra manera, el coronavirus també està limitant l'esport amateur de Santa Eulàlia. Els clubs de futbol, bàsquet, patinatge, tennis, pàdel i escacs s'han quedat sense activitat i potser que durant força setmanes. L'Ajuntament ha tancat al públic totes les instal·lacions municipals. El coronavirus ha causat l'aturada de les competicions esportives arreu de Catalunya. Des de dimecres, les diferents federacions esportives van començar a cancel·lar el transcurs de lligues, competicions i tornejos. Com els informàvem divendres passat, a Santa Eulàlia el silenci s'ha convertit en el principal protagonista als diversos equipaments esportius. I com a mínim ho seguirà sent fins al 27 de març per aturar la pandèmia. Com a mesura preventiva, s'han cancel·lat les activitats i els entrenaments del Club Esportiu Santa Eulàlia, l'Associació Bàsquet Ronçana, el Club Patí Santa Eulàlia, el Club Patinatge Artístic Ronçana, el Club Tenis i Pàdel Can Juli, Pinedes Castellet i l'Escola de Dansa Trackdance. Durant aquests dies, diversos esportistes s'han sumat al hashtag Jo em quedo a casa per seguir entrenant i prendre's aquests dies com una nova pretemporada. El saltador d'alçada Gerard Fuentes va aconseguir la medalla de bronze al tercer calaix del podi al Campionat de Catalunya Sub-20. Els 1,94 metres van donar-li el bitllet per l'estatal de pista coberta Sabadell que s'ha hagut de cancel·lar per la crisi del Covid-19. Ara Fuentes es prepara pel Campionat d'Espanya a l'aire lliure de juny, del juny a Gijón, que espera que també no s'hagi d'ajornar. L'atleta santaeulalienc Gerard Fuentes va aconseguir la medalla de bronze en el Campionat de Catalunya Sub-20 a principis d'aquest mes. Fuentes va alçar-se amb el tercer lloc després de saltar 1,94 m. Una alçada que l'ha permès classificar-se pel Campionat d'Espanya de pista coberta a Sabadell,
que si no fos pel coronavirus s'hauria celebrat aquest passat cap de setmana. Enguany, Fuentes va assolir la mínima per disputar el Campionat d'Espanya que se celebrarà a Gijón el proper 21 de juny. L'atleta del Club Atletisme Parets està a l'espera que la Federació Espanyola d'Atletisme determini una nova data pel Campionat d'Espanya de Sabadell. L'atleta santaeulaliec es mostra satisfet després d'haver aconseguit la seva millor marca personal des que va començar en el món del salt d'alçada. Tot i això, en Gerard vol assolir nous reptes. D'ara en endavant, Fuentes té un nou objectiu entre cella i cella: saltar els 2 metres. Ja fa uns dies que han tornat a casa els santaeulaliecs que van participar al Desert Trophy Panda, que es va disputar al Marroc. Manel Imedia i Josep Maria Pineda van acabar en una meritòria 16a posició de la seva categoria. En total, 7 etapes que van córrer amb els seus companys del Granollers Team. El Desert Trophy Panda va finalitzar a finals del mes passat a Nador, la mateixa població que va donar el tret de sortida de la primera etapa de la prova. Pineda i Medio van aconseguir la 16a posició de la general de la categoria 4x2, mentre que Martí i Novell van fer-se amb la 18a. A principis de febrer els informaven sobre la valentia de 6 santaeulaliecs disposats a viure aquesta experiència de nou. 2 dies abans de l'inici de la cursa, en Julià Luna i en Joan Marquès van decidir no viatjar amb els seus companys per fer front a les causes empresarials que començava a crear la pandèmia del coronavirus. Unes primeres etapes amb uns traçats complicats on l'estratègia i la navegació van ser claus per seguir en cursa. A l'equador de la prova, els santaeulaliecs van decidir cuidar la mecànica dels cotxes per arribar fins al final. Enmig d'aquesta decisió, a l'etapa número 5, pilots i copilots es van aturar pels diferents pobles marroquins per entregar roba, joguines i caramels als infants. L'última etapa va ser la més llarga, ja que va durar 2 dies i no van disposar d'un bivac d'assistència. Sens dubte, les condicions climàtiques van convertir-se en el seu principal enemic, tot i que els 4 aventurers ho van solucionar compartint grans històries quan s'amagava el sol. La 6a edició del Desert Trophy Panda ha deixat records inolvidables per als pilots i copilots d'aquí a casa. Els mateixos protagonistes definien aquesta prova com una gran família on la competició queda en segon lloc. La importància és el companyerisme i la solidaritat. D'aquesta forma, s'acomiaden de la cursa fins l'any vinent. Doncs després d'haver repassat la poca carpeta esportiva d'aquest cap de setmana, repassem ara la informació meteorològica, el resum meteorològic, amb les dades de l'observatori que cada setmana ens proporciona Can Burgués. Moltes gràcies una altra vegada. Comencem amb les precipitacions que deuen que s'han concentrat totes avui, aquests 13 litres per metre quadrat, la temperatura mitjana molt alta per ser al març, aquests gairebé 13 graus. La temperatura mínima es va registrar dimecres amb aquests 4,7 graus i la màxima tensió pràcticament 25 graus, temperatures de finals de primavera, de principis d'estiu, de dijous. La velocitat del vent, la ràfaga màxima, avui un cop que ha superat els 46 km per hora, i la sortida i la posta de sol. Avui el sol ha sortit quan faltaven 3 minuts per les 7 del matí i s'ha post quan faltava 1 minut per les 7 de la tarda. I segurament d'aquí a uns 10 anys recordarem especialment què va passar aquest 2020 amb la crisi del coronavirus. Ara, però, girem la vista enrere per repassar què passava a Santa Eulàlia fa 10 anys, el 2010. La mestra santaeulalianca Teresa Valls guanyava el certamen literari de Dona a Dona a Granollers, que tornava a tenir segell de Santa Eulàlia. La mestra de l'Escola La Sagrera, Teresa Valls, va guanyar la 5a edició del certamen literari de Dona a Dona. L'entrega de premis es va fer fa 2 diumenges a la plaça de la Puixada de la capital vallesana. Valls, que s'ha endut 450 euros, va presentar el concurs al conte Aigüera Vall, una narració curta que és la reflexió d'una dona que creu que és obesa, quan en realitat és extremadament prima. Es tracta d'un relat escrit en primera persona que expressa el que aquesta dona pensa mentre s'està dutxant. És un conte breu, per tant, té un començament que potser el que em van comentar va ser que havia que confon el lector, perquè primer t'imagines realment la persona amb la imatge que ella està donant d'ella mateixa, i després gira el conte quan al final és completament el contrari, és la història que ella s'ha marcat sobre ella mateixa, sobre la seva imatge que ella ha tingut en compte. Per tant, és potser aquest canvi el que potser doncs, duríem valorar, no?, en el conte.
El certamen granollerí, que s'organitza cada març des de l'any 2006 amb motiu del Dia Internacional de la Dona, sembla que està abonat a Santa Eulàlia. Fins ara, 4 dels 5 primers premis han anat a parar a dues autores del poble i col·laboradores de Canal 7, Montserrat Barbany i Teresa Valls. Valls ha guanyat les edicions del 2007 i aquest 2010, i Barbany del 2006 i 2009. Doncs amb el fa 10 anys arribem al darrer minut d'aquest informatiu que gairebé monogràficament hem dedicat a les afectacions del coronavirus. És hora de repassar en el sumari les notícies més destacades dels darrers 45 minuts. Són aquestes. L'amenaça del coronavirus altera la vida quotidiana a Santa Eulàlia. De moment no hi ha cap contagi confirmat de Covid-19 al poble. L'Ajuntament tanca al públic les dependències municipals i demana calma a la població. Confinament familiar, autoprotecció i teletreball, mesures preventives per evitar riscos i combatre aquesta pandèmia d'abast global. Les escoles tanquen les portes. Els dos centres de primària i l'institut envien recomanacions a l'alumnat perquè no perdi el fil i treballi des de casa. Un veí de Santa Eulàlia entre els primers multats per fer turisme de residus a Lliçà d'Amunt. Les sancions van dels 50 als 100 euros. Es castiga la reincidència. El coronavirus també obliga a suspendre tota l'activitat esportiva a Santa Eulàlia. Com a mesures preventives, l'Ajuntament tanca el camp de futbol, el pavelló poliesportiu i les instal·lacions Pinedes del Castellet. El club tenis i pàdel Can Juli se suma a aquesta baixada de portes sense precedents. Doncs fins aquí arriba el 7 informe d'avui centrat en la crisi del coronavirus i com està afectant a Santa Eulàlia. Moltes gràcies a l'equip reduït, sense col·laboradors, que avui l'ha fet possible. Gràcies, moltes gràcies. Nosaltres, si no hi ha novetat, els esperem dilluns vinent amb més notícies i segurament amb més Covid-19. Fins aleshores, repetim, gràcies per la seva atenció. Seny, que fred i vigilim molt. Adéu.